molt bones a tots. Aquí has trucat en una nova aventura de Minecraft. Com veieu, bueno, com heu llegit en la descripció del vídeo, és el gran viatge espacial. I bueno, com aquí esteu veient ara estic en el planeta Terra, ja ho veieu aquí. Suposo que allò d'allà deu ser Mart i el cinturó d'asteroides i un cometa, el direm el cometa Halley. Les estrelles, allò deu ser Venus, allò Mercuri cremant-se, i suposo que, bé, anem a acostar-nos una miqueta, sí, aquí. Suposo que allò d'allà al fons deu ser el Sol. I bueno, vaig llegir, bueno, clar, i aquí la Lluna, i això, mira, diguem que és l'Estació Espacial Internacional. I bueno, vaig llegir per la descripció del mapa que hi havia com un... per assolir uns objectius que suposo que deuen ser allò d'allà. Que mira, ara per exemple, mira, anem a destruir la Terra i anem a fer un pont cap a la Lluna i de la Lluna a la base, a l'Estació Espacial Internacional. Vale, suposo que així ja n'hi haurà prou, no? O no? Aviam. Aquí. Aviam, anem a fer-ho bé. Això aquí. Allà no arribem, no? Encara no. Bueno, que no cunda el pànic, no. No arribem, mira, fareu tot en línia recta, endavant. I aquí. Bien, ja arribem, va. Val, ja està, hem sortit del planeta Terra, visca. Aviam, llana verda, llana blanca. Ah, bueno, s'haurà de buscar totes les llanes que hi ha. I aviam, aquí no hi ha res. Ah, mira, ara sí que es veu millor el sol. I suposo, bueno, aquí les estrelles deu ser el límit del mapa. Allà està el sol, que suposo que el sol deu haver-hi algú. Haurà d'haver-hi algú especial. I llavors, aquí i aquí, val. Doncs vinga, anem a fer cosetes. Aviam, el primer que agafaré és això. Tallarem a l'arbre. Així podem fer un pic. Bien, tenim fusta. Ding, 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 ding. Vinga, va. Tres, dos, un. Va, l'última. Bien. Val, doncs vinga. Som-hi. Col·locaré aquí mateix. Val, anem a fer... Aviam, anem a fer primer un pic, no, dos pics de fusta per recollir pedra. Després una pala no, una espasa de fusta. I aquí, mira, això, i amb el que sobra farem el baúl. Uic. Això aquí, guardarem això aquí, en cas de nyam nyam. Val, jo estic sentint lava, així que, bueno, abans d'explorar la Terra, anem a explorar la Lluna. Bueno, no l'anem a explorar, no, l'anem a patar. Anem a destruir la Lluna. Din, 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 din. La lluna, pobra lluna. El que passa que no sé si hauria de destruir-la tota, però potser sí. He vist que hi ha ferro a baix, així que... Ai, he perdut la... Mare meva. He perdut un bloc de la lluna. Bueno, crec que l'exploració de la Lluna està... Ah! Ah! Hòsties! Què collons és això? Què era això?
cago en l'hòstia. Vale, aquí no hi ha ningú. Un tros de ferro. Vale, aquí no hi ha res. Aquí no hi ha res. I aquí no hi ha... que es cau. Merda de monstres. Em cagaré amb ells, en sèrio. Vale, aquí no hi ha ningú. Aquí no hi ha res. Que ara ha aparegut, dos o tres, no? Això és trampa! Juguen amb la innocència del jugador. Bueno, perquè no duri tant el vídeo, crec que tallaré aquesta part, en què destrueixo la lluna i aniré després, quan tingui per fer l'exploració de la Terra, que és bastant gran, per cert. Bueno, ja he fet una miqueta de canvis, he fet un camí guapo amb la pedra de la lluna, com veieu la lluna ha desaparegut. No tenim lluna, no hi ha satèl·lits. Bueno, pues això, estic veient que el cinturó d'asteroides ja és molt mineral i no sé com aniré als pròxims planetes, perquè aviam, allò podria anar... Millor crec que hauria d'anar primer cap al Sol i després cap a l'espai exterior, i com el cometa Halley, que és ferro pur. I bueno, pues eso, m'he fet pics de pedra i tot, i m'he col·locat aquí l'entrada, així que anem a foradar la terra. Potser hi ha alguna cova, qui sap. Aviam, viatge al centre de la terra, que irònic. Acabo de trobar carbó. Bé. Aviam, això ho faria així, i això així. It's perfect. Val, perfecte, ja em puc fer sopes de... Ah, no, encara no. Diamant. Això és diamant, però em falta ferro. Bueno, és igual. Val, en base amb l'experiència que he tingut a la lluna, amb els extraterrestres, crec que seria millor no foradar gaire pedra. A no ser que faci falta o vagi preparat. Què he trobat aquí? Anem a veure què hi ha. Lava. El nucli de la Terra? Txun txun. No sé, bueno, deixem aquí que passi llum. Si tenim llum natural sense fer... sense necessitat de fer torxes. Aviam, aquí està... Val, ja està, ja puc fer sopa... sopa de bolets per nyam-nyam. Vinga, som-hi. Vale, això és la terra. Cap aquí, o sigui que res. El que podria fer seria que anés per aquí la lava. Anem a foradar. Bueno, ja sé que havia dit que pedra no, però bueno, què hi farem? Això que vagi per aquí. Culleres. Ahà! Merda d'extraterrestres. Ah! Hòsties, quin susto. Fes aquí! Vale, o sigui que apareixen dos de cop, no? Vale. Això és l'entrada, o sigui que això ho haig de taponar. Aquí, ala, ja estàs. Vale, i anem a obrir... Anem a obrir perquè vagi la lava. Cau, lava, cau! Lava. Lava, lava. Per què no caus? En sèrio? Aviam, anem a... A veure si ara caus. Ara! Bien, vale. Vinga, ja pots continuar bé, que estigui bé tot, tot ben correcte, tot. Sí, va, perfecte. Llavors faig forat aquí, faig forat aquí. Aviam, faig forat aquí. Ala, que vagi fent. Anem a buscar més coses. A veure, anem a foradar per aquí. A
aviam què traiem de bo. Bueno, no he baixat gaire, crec que hauria de baixar cap a baix. No és raro per aquí. Aviam, baixem per aquí, baixarem amb escala de cargol. Val, no hi ha perill. Una altra cova, perfecte. Aviam. Així i així. És només una bossa d'aigua, d'aire. Per si les mosques, anem a... Ai, espera, ja sé què fer. Vaig a fer que caigui la lava. Allà, la lava es troba... Joder, i no cau per aquí, caso. Allà, si ara caus. Va, anem a fer un forat així. Llavors està... 1, 2, 3, 4, 5. 4, 3, 2, 1. O sigui que estarà aquí. Sí, senyor! Hòstia, no, espera, espera. Ah! Uf, menys mal, pensava que moria. Bueno, l'important és que això ja està. Anem a continuar. Val. Necessitaria dos més de ferro per poder fer un pic de ferro i poder recollir el diamant. Però no, no, l'amaguem i així serà molt millor. Què collons hi ha aquí? Ui, hòstia, perquè no m'he donat compte que si no... Tot això segueix un pern de lava. Anem a fer un forat. Tot re... Ah, val, això és la part de... Vale, val. Val, val, això és aquesta part d'aquí. Sí. Val, pues... Casualment no m'estic fent un lío de coves i de tot. Home, podia deixar la terra hueca. No, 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 no. Ho sabia! Val, hem tocat el pol sud de la terra. Pues... Bueno, aniré... Més carbó? Bueno, no. Anem cap a fora. Cap on era? Cap aquí. Anem cap a fora. Bueno, espero que no us enfadeu, però el pont el farem fora del vídeo, perquè clar, no sé si us interessaria veure com construeixo. I això continua sense pujar. Aquí tinc la fusta, això no creix. Anem a fer un invent. Aviam. Això, aquí, això, aquí. Anem a plantar l'arbre. Aquí. Aquí, aquí, a prop de l'aigua. Això també està bé. Aquí hi ha l'aigua. I, bueno, doncs... Pues... Aviam, anem a mirar una cosa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bloc de diamant, bloc d'or, bloc de ferro. Ups, ups. Bueno, però és que igualment bloc de lapis lazuli, llana negra... Mare meva. Necessitaré fusta que te cagues. Bueno, pues crec que aquí acabaré la primera part del vídeo, a veure com reaccioneu amb visualitzacions i aviam si continuo, perquè a mi em fa bastant il·lusió continuar aquesta aventura. Doncs bueno, gent, bonics núvols. Bé, pues fins aquí la primera aventura. I a veure, pròxim objectiu, el planeta Venus. I bueno, pues fins aviat, gent. Adeu.